encara no hem rebut cap input que sigui negatiu com per dubtar d'aquest govern. O sigui, el govern del Puigdemont, no? El president Puigdemont. Sí, estem convençuts que hi ha urnes. No sabem si hi ha unes urnes o hi ha diverses urnes. Ens estem dient que hi ha una legislació espanyola que arriba un moment que... Però és desobediència des del punt de vista de la llei espanyola. No és una desobediència des del punt de vista del Parlament català, que és el nostre. O sigui, estarem obeint el nostre Parlament. La gent de Madrid també ho pot veure com una desobediència, com va veure una desobediència que els cubans pues, volguessin la seva independència i la tinguessin. Aquest eixamplament, no? Ha sigut un eixamplament que ha sigut clar durant 5 anys, no? La gent de l'Assemblea, eixamplant. Clar, arribes un moment en el qual potser no pots seguir, no? Perquè hi ha un bloqueig, un mur, com el que tu deies, no? Pel qual no pots passar. Però si aquest mur tu ja el tens amb un suport social al teu favor, que ja és més gran que a l'altra banda, ho pots tirar endavant. Mm. Tampoc tenim cap garantia que ho és, o sí? No, ho és, però això ho sabrem quan ens deixi votar. La mesa de forces sobiranistes el que pretenia era donar suport al pacte nacional pel referèndum, al pacte santcugatenc pel referèndum, que primer havia sigut pel dret a decidir. O sigui, s'ha passat d'una cosa que era intentem demanar el referèndum, s'ha demanat el referèndum, s'aconsegueix que ja es faci el referèndum i l'Assemblea com a Assemblea també té un objectiu. O sigui, això cal recordar-ho sempre, l'Assemblea Nacional Catalana només té un objectiu, que és esdevenir independent, o sigui, que Catalunya esdevingui independent. És evident que es posicionarà per l'opció del sí. Llavors, el que fa l'Assemblea Nacional Catalana és fer una crida als partits polítics que puguin ajudar-la a aconseguir aquest sí. Internament, qui estigui a favor de l'avortament o qui estigui en contra de l'avortament és una separació, vale? Que no divideix precisament a la societat, divideix el vot, vale? Divideix el vot però no a la societat. En aquest cas passarà tres quarts del mateix, però a més amb el menys agravant, de que qui vulgui seguir sent espanyol, continua sent espanyol. Abans d'això tenies un Franco, abans d'això també havies tingut la dictadura de Primo de Rivera, abans havies tingut els reis, però tots han anat actuant de la mateixa manera. O sigui, l'actitud del govern de Madrid, o sigui, del govern espanyol, no d'Espanya, del govern espanyol, no? D'aquesta elit, no? De 400 famílies, sempre ha sigut molt similar en el tracte al català. No com a llengua, sinó el català com a individu que viu a Catalunya, no? I com a ciutadà. Llavors, aquesta no ha sigut una cosa de 40 anys de la transició, sinó que és una cosa ja dada, diria que ja, de 300 anys. Però ara mateix ningú ens està dient, escolta, tu que tens un problema perquè penses que estàs millor fora d'Espanya, vale? Pues et compensaré pues, amb tal, o... Això no ho fa ningú. De moment no ho ha fet ningú. Vale? Esperem que surti algú, perquè aleshores la campanya del sí també es pot redissenyar una miqueta en funció de quins siguin els arguments de l'altra banda. Si s'aprova la llei de transitorietat, és evident que el Tribunal Constitucional i el govern espanyol doncs, intentaran tirar-la enrere, no? Ningú pot dir que dirà el Tribunal Constitucional, però bueno, se suposa que la tirarà enrere, no? Però la tirarà enrere una llei que ja es retroalimenta a si mateixa. O sigui, que la mateixa llei ja està dient que no accepta, no? Les premisses de l'altra banda. Aquesta llei no es tirarà endavant si no surt un sí. Si surt el sí i a més es tira endavant, no veig per què aquests funcionaris deixarien d'estar suportats. O sigui, l'única manera de que no estiguessin suportats per aquesta llei és de que sortís que sí, que s'aprovés la llei de transitorietat i que passés alguna cosa i Catalunya no esdevingués independent. L'alcaldessa no té en absolut cap dubte. En absolut. Una altra cosa és que en una entrevista llarga no? Puguis agafar algun dels trossos que sembli que porti a dubtes, no? I així els posis en l'article. Mira com va sortir, no? I evidentment quan trobes una cosa d'aquestes doncs és el titular, no? És el titular. És evident que l'exèrcit serà sí o serà no depenent de que la gent vulgui tenir exèrcit o no. Però ara mateix, jo si no vull tenir exèrcit, no puc. O sigui, en el govern espanyol, vale? Ell té les seves bases i jo no puc influir perquè això pugui ser que sí o sí que no.
a Catalunya podrem influir. O sigui, Catalunya acabarà tenint un exèrcit si la gent vol tenir exèrcit. Si la gent no vol tenir exèrcit, no el tindrà. Aquesta possibilitat de poder fer les coses és la que hauria de donar il·lusió a la gent. O sigui, la gent hauria de veure que el dia 2, si ha votat que sí, tindrà oportunitats per influir a la vida política, no? De tal manera que la Constitució serà més fidel a el que la gent pensa.